El nou ordre et reclama. No m'ho puc creure. Crony de propaganda barata. Mia, videodiari número 219. Sembla que vetllin pel bé comú. Que passar-se a les seves files sigui l'única manera de progressar, de treballar per la comunitat. Vaja, de ser millors. Però no us deixeu enlluernar per aquests eslògans perversos. Ells només miren pel seu bé. Vosaltres no compteu gens ni mica pels caps del nou ordre. No us deixeu temptar pel nou ordre. No sé si algú hi està d'acord.